senyor alcalde em va dir, bueno, quan tinguem arreglat això de Madrid, que no ens arreglen els diners que puguem del superàvit i els puguem utilitzar, doncs ja arreglarem. Hi ha el tema dels burots, que fa molt de temps que aquella caseta dels burots, que és una caseta històrica per la ciutat, està cremada, però està deixada i abandonada, i no s'ha fet cap actuació, només una cinta de la policia, que ja està trencada i està malmesa, i per tant continuem sense fer cap actuació en aquest. És important que li fem, com a ciutat. L'altre és el passadís del cinema Colón, també és un passadís, una artèria important de la ciutat que comunica el barri de les Estides de Sant Francesc amb el Firal, i està molt deixat perquè doncs, hi ha deuters, hi ha bueno, problemes tècnics, però bueno, en tot cas es deu haver d'arreglar, no? Bé, a la caseta dels Burots tenim ja diguem, el projecte fet, el que passa que el mes de març vam decidir no tirar-ho endavant perquè ens va semblar que en una situació de pandèmia i de necessitats econòmiques diguem-ne que havien d'anar focalitzades en altres direccions, ho vàrem aturar i ho tenim aquí a punt i segurament doncs, el mes de gener, si les coses normalitzen i amb el nou pressupost, ja endavant. Sí, el que s'ha fet una mesura diguem-ne molt precari per garantir la seguretat dels vianants que passen diguem-ne pel passatge, precisament perquè la propietat ha manifestat la seva voluntat ja de procedir a la reforma de tot l'habitatge. Aleshores, el que no tenia sentit és que es fes una obra diguem-ne, de consolidació quan d'aquí molt pocs dies, o quan dic pocs dies, això ara està una mica en mans del promotor, Però, en tot cas, puc trucar al promotor demà mateix i li puc informar a veure de quan procedirà doncs, a tramitar diguem-ne, l'enderroc i rehabilitació de l'edifici. L'enderroc no, rehabilitació, si no recordo malament. Val? I és per això que s'ha fet una mesura diguem, molt provisional, per no haver de fer una inversió grossa que després s'hauria de desfer.